els comentaris dels veïns i de la ciutadania en general és, escolta'm, ho veiem molt bé, perquè hem convertit aquest element patrimonial en fins i tot un element pacificador del trànsit. Jo penso que un cop ho veus fet, perquè les decisions a vegades fins que no estan realitzades no acabes de saber si un cop ho veus fet estàs content, la veritat. Molt bon dia a tothom, honorable conseller, il·lustríssim alcalde de Sant Julià, senyora Marta Rovira, diputada al Parlament de Catalunya, secretari general, director general, diputat responsable de carreteres, diputat també responsable d'esports, en aquest cas a la comarca teniu doncs, dos diputats amb competències importants a la Diputació de Barcelona. També vull saludar els alcaldes que avui ens acompanyen, el president del Consell Comarcal, l'alcaldessa de Vic, i els regidors, regidores i veïns i veïnes que ens heu doncs, volgut acompanyar en aquesta posada doncs, en funcionament d'aquesta connexió de l'Eix amb el municipi de Sant Julià i que permetrà, com dèiem, aquesta solució a la mobilitat. Mireu, l'alcalde parlava precisament del consens i és el consens el que procurem també a la Diputació de Barcelona des de l'equip de govern. L'equip de govern de la Diputació de Barcelona, format per Convergència i Esquerra, el que vol és precisament poder prioritzar aquelles necessitats del territori i connectar, i així hem presentat el nostre pla de mandat, connectar aquest territori, connectar-lo a tots nivells, connectar-lo a nivell de xarxa de carreteres, connectar-lo a nivell de fibra òptica o de tecnologies i telecomunicacions, connectar-lo a nivell de xarxa de biblioteques, ahir presentàvem un bibliobús a Viladrau, però que donarà servei a molts dels municipis d'alcaldes que sou avui aquí, connectar doncs, a nivell també de cultura, connectar també a nivell de xarxa social, connectar en definitiva aquest país perquè tingui doncs, aquesta fortalesa, aquesta musculatura per entomar aquest repte que doncs, ens ve al davant, que és un repte de poder decidir per nosaltres mateixos el nostre futur. I per tant el país doncs, es construeix també carretera a carretera, accés a accés. Perquè cada cop que es millora un punt de connectivitat, doncs també, com dèiem, s'incorporen subministraments bàsics, s'incorporen tecnologies i, en definitiva, s'incorpora també aquesta filosofia que doncs, el Jordi Fàbrega, a través doncs, de la direcció de l'àrea de carreteres, té encomanada, que és incorporar també doncs la mobilitat més sostenible. Tenir en compte precisament que el nostre futur també depèn de com puguem preservar aquest entorn natural, aquest paisatge no només contemplatiu, sinó paisatge productiu, que tant i tant ha servit als nostres avantpassats, però que tant i tant ens ha de donar de cara al futur. Per tant, per guanyar la batalla a aquesta societat més moderna en la que la tecnologia està al servei de la sostenibilitat mediambiental, però també per posar en valor precisament aquest paisatge productiu que ha estat doncs, el testimoni del progrés de les nostres doncs, generacions passades però també futures, avui doncs, fem un pas més, com dèiem, incorporant aquesta mobilitat sostenible i per tant aquest espai per la bicicleta, per als vianants, aquesta connectivitat. Clar, l'alcalde ja em demanava una mica més, no? Aprofitava i deia, ja que tenim la presidenta i el diputat de carreteres, ja ens ha donat feina, no? De continuar aquest carril bici, continuar aquesta connexió d'aquesta mobilitat més sostenible doncs cap al centre del nucli urbà i per tant poder, en definitiva, facilitar l'accés amb millor qualitat als ciutadans i ciutadanes, als veïns i veïnes. L'alcalde, doncs, ho treballarem perquè aquesta és la nostra funció, perquè la nostra funció com a diputats i diputades i alcaldes que també són de les nostres poblacions és precisament poder possibilitar que arreu del territori els veïns i veïnes tinguin, en definitiva, millor qualitat de serveis. Res més, desitjar-vos a tots doncs, un molt bon dia i que aquesta connexió serveixi, com dèiem, per aquest progrés i per aquesta doncs, millor seguretat també d'aquest entorn, doncs, urbà, que ha de permetre, en definitiva, com deia, aquesta millora de qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes de Sant Julià. Moltes gràcies i molt bon dia.
va acabar de nosaltres fins a... Pere Rolí va dir canya com a calça. Això va ser. Presidenta, què tal? Benvinguda a Sant Julià de Vilatorta. Molt bé. Moltes gràcies, eh? Hola. Per venir. Presidenta. Com estàs? Molt bé. Hola. Què tal? Molt bé. Molt bé. Bueno, és un gran dia avui. Sí, m'agrada molt ser aquí. Bueno, és que ja s'ha de fer. Clar, perquè m'ha de fer. Molt bé, home. Jo crec que... Hola, bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Us presento els regidors de l'Ajuntament. Lluís Solana, regidor de Medi Ambient i Turisme. Francesc Cardies, regidor de Promoció Econòmica. En Santi Garolera, element clau també per aquesta carretera. Molt bé, molt bé. Regidor d'Urbanisme, la Cristina, d'Educació i Voluntariat. En Marc Vilarrasa, regidor d'Esports. Hola, Lluís. La Divina Costa de Joventut. Tinc Sobirana, de l'Estat. En Lluís Vilalba. Molt bé. En Jaume Miradet. Què tal, Maria? I en Joan Soler. Estem aquí tots. Molt bé, molt bé. M'agrada, molt bé. Sí, el carrer, perquè va dir... Hola, què tal? Perquè volia posar el dia que tingui la llor, que la llor m'hi coneixerà molt que no s'ha fet. Perquè... Hem de ser aquí, jo. El teixit i les... Són també conscients. I finalment es va optar, que és el punt de la Quintana, i aquesta és la carretera, que va baixar a 52 km. Aquí es va optar com a solució per evitar fer una nova variant. Presidenta de Diputació, la senyora Mercè Conesa. Molt bon dia a tothom, moltes gràcies alcalde i felicitats. Felicitats als veïns i veïnes de Calldetenes per aquesta oportunitat de millorar la seva qualitat de vida. Honorable conseller, il·lustríssim alcalde, alcaldessa de Vic, diputat de Carreteres de la Diputació de Barcelona, secretari general, director general, alcaldesses, alcaldes, regidores, regidors, veïns i veïnes, avui doncs, ens trobem, com deia molt bé l'alcalde, per celebrar aquesta obra, aquesta infraestructura que, sense cap mena de dubte, comportarà i comportarà de manera immediata una millora de la qualitat de vida dels veïns i veïnes de Calldetenes. Ho farà precisament perquè, com deia l'alcalde i explicava bé, en aquest moment el nivell de vehicles i el nivell, per tant, d'afluència de vehicles que envaïen l'espai més cèntric, més urbà de la població, doncs arribava a ser no només una incomoditat contínua, sinó, a més, una qüestió de seguretat. I, per tant, avui, alcalde, doncs hem de celebrar que podrem doncs, encarar el futur amb unes noves condicions. Amb unes noves condicions. I mireu, efectivament, com nosaltres, com a Diputació de Barcelona, tenim molt clar que la nostra prioritat és col·laborar amb cada un dels ajuntaments, cada un dels municipis, per tal que aquests municipis puguin garantir la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes. I per tant, en aquesta línia, crec que hem fet un bon equip. Hem fet un bon equip amb l'Ajuntament, amb l'alcalde, hem fet un bon equip amb la Conselleria per possibilitar que aquesta infraestructura sigui una realitat. Fa
tot just una estona, veníem de Sant Julià i reflexionàvem entorn la necessitat també d'incorporar en aquesta, doncs, en aquests punts de carreteres, en aquests punts d'infraestructures, la visió de futur. La visió de futur que va orientada a una mobilitat més sostenible, a una mobilitat més respectuosa amb la persona, a una mobilitat que permeti també el pas de bicicletes i de vianants, però amb una mobilitat que, en definitiva, permeti la relació humana, l'escala humana de la mobilitat. I aquesta escala humana de la mobilitat és la que podem trobar recuperant el carrer per a les persones, recuperant els centres del poble per a les persones. Aquesta és la línia que treballem amb el diputat Jordi Fàbregas per possibilitar que des de la Diputació aquest missatge de connectem, connectem-nos als diferents pobles, però connectem aquesta realitat amb aquesta mobilitat sostenible, sigui una realitat en aquests propers anys. Conseller, des de la Diputació sabem que la situació de la Generalitat, del govern, és una situació complexa, d'alta complexitat. Però des de la Diputació tenim la mà estesa, perquè des de la Diputació volem ser institució de país. I per tant, nosaltres posem a disposició aquell pressupost de carreteres que tenim per enguany per conjuntament continuar fent equip, per conjuntament disposar d'aquelles prioritats que són més necessàries de cara al territori. Perquè és ben demostrat que quan actuem tots junts, actuem millor, prioritzem millor i obtenim resultats de cara a la ciutadania. De fet, ens trobem en un marc en què nosaltres ens hem d'adaptar a la realitat que tenim. Això ja ho deia Darwin en el seu assaig en relació a les espècies. I deia, l'espècie que sobreviu no és aquella que és la més intel·ligent ni és la que és més forta, sinó és que és la que sobreviu, és la que té més capacitat per adaptar-se al moment. Doncs nosaltres, avui, com a institucions, també ens adaptem al moment, perquè hi ha una cosa de la qual no dubtem per res. Les institucions avui, al capdavant dels quals hi estem, doncs els representants que avui som aquí, estem conjurats a fer d'aquest país un país millor, de més qualitat de vida, més just, però sobretot un país lliure. Gràcies. El secretari i el director general, els patidors, la gent d'infraestructura... No, de per si et tapava jo. Ja m'espavilo. És un petit pas per l'home, però el gran pas que està jugant a la porta. Poc pes per tanta gent. Com estàs? Molt content. Estar-me a arribar fins aquí, també, però molt, serà un realment un èxit. Molt bé. Avui és dia gran de la municipalitat, Tinc allà el mono de l'inauguració. Aquí estem. Nosaltres aquí avui hem vingut aquí. Guarden una que no plou. Bueno. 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 Bueno